Primer bullim les patates vermelles en abundant aigua. Les pelem i les aixafem amb una forquilla. Amb la patata tèbia ens serà més fàcil. Hi afegim sucre i barregem molt bé fins que no quedin grumolls. Hi afegim ametlla mòlta i seguim barrejant amb l'ajuda d'una cullera de fusta o amb les mans, fins que ens quedi una massa homogènia. Per tal de compactar la massa i intensificar els sabors, deixem la massa a la nevera tapada amb un drap de cotó durant uns 30 minuts aproximadament. Preparem els panellets. Ens untem les mans amb oli de girassol i anem fent boletes de la mida típica dels panellets. Les arrebossem amb pinyons de manera que quedin ben coberts. Els anem deixant en una safata de forn amb paper vegetal. Ara diluïm en llet de soja 2 cullerades de iogurt de soja amb vainilla i pintem els panellets amb l'ajuda d'un pinzell. La cocció és el pas més delicat. Preescalfem el forn a 180 graus i els coem durant 10 minuts. L'apaguem i amb la porta mig oberta els deixem a dins refredant-se. Per als panellets de coco, ametlla o cirera confitada, la base és la mateixa, únicament canvia l'arrebossat, o la cirera que posarem a sobre d'una bola de massa lleugerament aixafada. Si desitgem fer-los de sabors com xocolata o cafè, incorporarem a la massa una cullerada de cacau o cafè soluble.